Aquesta tarda, després del treball, m'he citat amb la meva nòvia per passejar. Garantitzats estan les paraules d'amor, tendresa, petons, abraçades, carantonyes i mimets. I agafats de la mà, proclamarem orgullosos la puresa de l'amor. Ocasió diferent, singularitat. Tinc que regalar-la, anell de compromís, aliança sagrada, segell de l'amor, comunió dels nostres cors, enamorats proclamant la grandesa de l'ús sagrat. Brillets festegen la ditxa d'un cupido embelesat amb les seves ales blanques, que no s'ha embruixat amb les petitones fletxes llançades amb un arc blanc i pur que es va trobar a les portes del cel. I de veritat, no podem estar més de 7 minuts separats. Estic inquiet, carai, que arribi d'una vegada l'hora del nostre encuentro. Llarga espera, els minuts eterns corren en el rellotge de sorra. Mentrestant, seguiré amb el llibre que me té l'actualitat entretingut, els somnis. De veritat, l'amor és el més semblant i la meva futura prometida ha sigut tot un ell fet realitat. Des de la primera vegada que la vaig veure, hasta el diumenge sagrat que atrevit, li vaig dir bufoneta, tot un plegat fet realitat. Telepàticament sento el seu cor com bombeja, la sang dels seus llavis vermellosos i el perfum suau del seu cos. Puc intuir que ja és a prop de mi, segons en el rellotge de sorra per estar junts de nou i escoltar la feminitat en estat pur. Bé, su bonica veu. Per fi ja estem junts, units i enamorats, beneïts per un sagrat cor i embarassat, vull estar eternament al seu costat. Plegàries a un àngel del cel de veritat en l'altar de l'església perquè es transformi el nostre amor en realitat. Incens i veles pels resos dels diumenges, beneint al llarg de la seva trena color de l'amanecer. Camarrada està al final de la cua amb un nu de pescador, fil d'or pur de la mar mediterrània. L'aliança ja és ficada en el seu dit cor i me diu que el seu pare me convida a merendar a su casa, vol parlar amb mi del nostre noviazgo. I me plantejo si serà veritat que les plegàries i els somnis es converteixen en realitat si ho desitges amb la força sincera del cor.